es diu cintir. I aquestes cordes, sabeu de què estan fetes? De budell de xai. També es mengen el xai. Bé, el que us deia, sembla ser que cap allà a l'edat mitjana, perquè abans no hi ha ni dibuixos ni testimonis ni res, que cap allà al segle X, algú, segurament de la cultura islàmica, dels àrabs, se li va acudir això, agafar un arquet i fregar un instrument que devia ser similar a aquest. I mira el que va passar.